Bé, bona tarda. És un partit intens, un partit, com suposàvem, ja m'esperava, amb nervis inicials, molta tensió. El ritme a la primera part, jo crec que l'han estudiat des de debut i s'ha controlat el tempo del partit, s'ha jugat el que els interessava, les defenses s'han imposat, nosaltres en atac hem estat molt estesos. A la segona part he intentat modificar una mica aquest tema, el tema del ritme, no sempre es pot. El nivell defensiu nostre ha pujat i jo crec que hem estat molt bé i hem aconseguit algunes avantatges pràcticament a tota la segona part. Jo crec que hem millorat a nivell general, ens hem deixat una mica els nervis també al vestidor i hem tingut sempre algun jugador que ha anat tirant en moments complicats. El canvi defensiu d'ells al final ens ha afectat una mica, també perquè no hem encertat amb el tir exterior, amb tirs francs que hem tingut allà per a millor tancar el partit abans. No tancar, però sí guanyar-lo sense patir tant. Destacaria el treball defensiu de l'equip, jo crec que hem estat molt bé. Hem sabut mentalment aguantar les seves possessions llargues i ha sigut una victòria treballada, bàsicament. O sigui que al final, aquests partits que no jugues bé, que no trobes el ritme, que no et trobes còmode, que és de patir i posant-se l'atenció o la pressió a l'equip local, hem aconseguit treure endavant i té molt de mèrit el treball que han fet els jugadors. D'això que comentaves, m'imagino que el més positiu és que tot i no jugar bé, tot i no estar encertat des de més enllà del 6.75, tot i això ha guanyat la penya. No sé si és el que t'ha endós més del partit. No, l'anàlisi estic de fer molt més com un entrenador. Hem guanyat i ja, vale, viva la Pepa. No, m'han quedat coses. Estic content, jo crec que a nivell defensiu hem fet una bona feina, en general, molt bona feina, els jugadors han estat molt bé i hem mostrat que podem ser un equip a darrere sòlid, podem ser-ho. Tenim molta millora, però tenim les bases i la disposició de fer-ho. I amb atac tenim de seguir treballant, trobant-se mecanismes, saber què fer, temes encara que tenim una mica amb pinces i hem d'estar trobant. A vegades quan fem fem una anàlisi ofensiu, defensiu i el que sí que tenim molt clar, l'estiu també ho té clar, és que tenim de millorar i tenim de buscar la millora. Pot ser la victòria i això ens dona més tranquil·litat per treballar amb més il·lusió, segurament, però tenim de millorar el nostre joc. L'equip és conscient i això és el que anirem buscant. Mentre està malament una victòria, també, com ha dit algun company per ahí, m'ha preguntat, anem recollint per etapes que es venen, etapes que potser patirem, deixant ratxes, calendaris, etc. Equips de la nostra lliga és important sumar victòries, i a casa especialment. Sí, Salva, felicitats. A la prèvia del partit parlaves de la dificultat de guanyar el primer partit a casa, no? Això es tradueix en el que hem vist? Sí, jo crec que una cosa és dir-ho i tothom és conscient i els veterans, és que no es tracta de nervis dels joves, que els mateixos veterans és un estat d'ànim, no? Això, jo que som molt gran i també estic molt nerviós amb alguns partits, més que altres, i el primer partit a casa saps que la pressió la tens tu. Nosaltres la setmana passada vam aprofitar entre cometes, que ens tocava a nosaltres donar el callo i trobar-nos en aquesta situació. I els jugadors, uns que tenien història de la penya abans, altres perquè era el primer partit, no han fet cap partit pretemporada, tampoc aquí, el primer dia de l'Olímpic, l'equip ha estat alguns minuts ansiós, no ansiós, nerviós, tens. Jo crec que ho hem modificat a la segona part, globalment, numèricament,
i en general hem anat a més, que és el que volíem a la mitja part, perquè sense... I jo crec que l'equip ho ha aconseguit, en l'aspecte d'intensitat. Hem seguit allà, però hem fet coses bones, hem estat apurant més darrere, hem fet bones estones, no hem tingut continuïtat perquè hi ha partits que tampoc arriben no et deixen. Venien la setmana passada, és un partit d'estudiantes i ells fan un tipus de joc que no s'assembla real d'avui. Un ritme dinàmic, tirant, ho han aconseguit i avui venen aquí i han jugat diferent, no? Hem vist la primera part, possessions llargues, ens votar allà, buscant l'opció i a nosaltres ens agrada un altre tipus de ritme, però també hem de saber jugar en dies com aquests i d'això estic satisfet. Vull dir que un dia de poder tenir un ensurt, no? I durant el partit també hem tingut moments allà una mica crítics, 3-4 sota, però la gent també està bé, el públic ens ajuda molt, i nosaltres poc sap més a veure el compte d'aquest partit duia, no? I jo crec que s'ha conscienciat que era un partit de rebat, un partit de treure'l, com sigui, i ens ha ajudat. Jo crec que l'equip al final s'ha sentit no amb por, s'ha sentit amb confiança i ens ha ajudat. Hola, Salva, volia preguntar per aquest inici de temporada. Òbviament satisfet, 2 victòries de 2 partits, tant de bo pugui durar aquesta dinàmica, no? Moltes jornades. Bueno, no és tampoc la base, al final, no? Mantenir les victòries i, home, sí, després guanyar cada partit, però nosaltres tenim de marcar-nos objectius així de treball de millora, no? De seguir millorant com aquí, també amb els nanos, amb els jugadors nostres i anar progressant col·lectivament. El nostre nivell de joc té que millorar, però també som conscients que necessitem un període. No faríem bé de mirar massa classificacions. L'any passat, si més no, vam començar 0-2 i altres anys vam començar 4 i tal, i després ens hem refet, i aquesta és una cursa de llarga distància. 2-0, en tenim 2, però intentarem que no ens afecti massa el tema aquest de signar, classificació, el sistema entre els 8, això no va per res, en aquestes jornades. L'any passat Manresa portava 2-0 i va baixar. Va baixar, no? Això és molt llarg. Quedo més amb les sensacions de l'equip, intentar ser un equip sòlid i planificar els partits per intentar guanyar els que puguem passar. Si som un equip competitiu, que volem ser-ho, a l'equip de futbol, doncs podrem pensar més enllà. Després la temporada et diu com estàs en funció de... però no a la sola. A la 10, a la 30 o a la 17, com has estat, i després... Però ara serà, jo, l'equip de victòries em diu així, però estem preparats per la derrota tranquil·lament, vull dir que no sé que perdrem. Serà que vindrem de Madrid, si més no. Hi ha alguna possibilitat de perdre, poques, no més que guanyem, però podem perdre.